Bé, bon vespre a tots i a totes. Primer, agrair a la sectorial de gent gran el convit en aquesta videoconferència i després també dir-vos que també moltes gràcies per la constància i la perseverança que teniu totes les persones grans, que jo crec que de fet serem la punta de llança de la recuperació de tornar a sortir en mobilització ciutadana, que és de fet del que us volia parlar. Jo crec sempre que l'Assemblea ha sabut liderar la mobilització ciutadana perquè l'aparell polític fes el mandat del poble i això històricament sabem que ha funcionat. Quan nosaltres hem estat mobilitzats i hem estat al carrer, la gent, els polítics més o menys han anat complint el full de ruta que nosaltres marcàvem. Ja tot això ja ve d'abans d'assemblea. Jo sempre parteixo que som hereus d'aquelles 6 persones, i només eren 6, ara que a vegades estem una mica com desconnectats i sembla que estem desil·lusionats per tot el que està passant políticament. Tot això ja potser ens passava molt abans i 6 persones al municipi d'Arenys de Munt van decidir fer un referèndum d'autodeterminació o d'independència, de fet d'independència el van fer. I com que hi van haver una sèrie de grups feixistes que volien boicotejar tot allò, ens vam mobilitzar ja com a poble i ja vam anar tots a defensar aquest municipi d'Arenys de Munt. I d'allà es va replicar a molts altres municipis. I això vull posar-ho molt en valor. Moltes plataformes van néixer a nivell municipal, que eren, per exemple, en el meu municipi era el Sant Joan de Vilatorrada d'Issiders. Jo suposo que molts pobles ho recordeu, que després vam fer les consultes populars. Amb tot això, no existia l'Assemblea Nacional Catalana. L'Assemblea Nacional Catalana, quan va veure aquestes iniciatives municipals de gent que s'autoorganitzava, van decidir crear l'Assemblea, que es va fer aquell any 2012, ara fa 10 anys, al Palau Sant Jordi, que ho recordem, suposo, tothom, que vam anar allà amb aquella il·lusió que ens embargava, no? Però ja veníem d'aquelles manifestacions i d'aquelles plataformes del Dissidents, però també veníem de la manifestació del 2010. Recordeu la manifestació del 2010 en contra de l'Estatut i era un mes de juliol? La diada següent hi havia molt poca gent al carrer, molt poca gent, el mateix de 2010. I el 2011 exactament igual, només la gent molt motivada anaven a aquelles manifestacions a Barcelona. I en canvi, quan l'Assemblea Nacional Catalana es funda i decideix aglutinar totes aquestes iniciatives municipals que ja existien a nivell de pobles i ciutats de tot Catalunya, ja hi ha la macromanifestació del 2012, que és una arrenca, podríem dir, de manera molt forta al moviment independentista. I amb aquella manifestació, si ho recordem, semblarà que 10 anys després també un president de la Generalitat va dir que no assistiria a aquella manifestació perquè representava a tot Catalunya. Mireu, aquí tinc un que també vol afegir-se a la videoconferència, si el veieu, no? De tant en tant apareix. Mira, em torna a aparèixer. Aquí el tinc. És un gos d'atura català i independentista, cal dir-ho, també. Doncs, en aquell any, el president Mas, si us recordeu, va dir que representava tots els catalans i que no aniria a la manifestació. En canvi, per l'èxit de la mobilització ciutadana, el mateix vespre reuníem la Carme Forcadell amb la traspassada Muriel Casals, les va rebre al Palau de la Generalitat i la mateixa setmana se'n va anar a negociar a Madrid 50 punts amb el president Rajoy, que hi havia en aquell moment, de l'estat espanyol, els 50 punts que malauradament avui en dia encara estem negociant a Madrid. O sigui que 10 anys després estem en el mateix punt. No s'ha aconseguit absolutament res. Però nosaltres sí que hem aconseguit molt. I sempre ho hem fet des de la mobilització, per això la poso tant en valor. Perquè també en una plaça Catalunya atapeïda de milers i milers de ciutadans, la Carme Forcadell, que era la presidenta de l'Assemblea en aquell moment, va dir aquelles famoses paraules de president posi les urnes. I arran del president posi les urnes es va crear per primera vegada el que potser s'assembla més a el que s'està debatent ara, si necessitem fer una llista cívica o no la necessitem fer, o es necessita una llista de país, etc.
i es va crear el de Junts pel Sí, que després ja s'ha vist, reconegut per alguns com el mateix Lluís Llach, el mateix Lluís Llach o el mateix Germà Bel, que han dit que en aquells temps ells es pensaven que hi anaven com a independents i després se van veure que hi havia molt de política de partit a dintre i que tenien de seguir els directius que marcaven els respectius partits que els havien proposat. Però bé, la pressió ciutadana va aconseguir que per primera vegada hi hagués una llista, com a mínim, una mica unitària, si volem. També vam aconseguir mobilització ciutadana que el president, després de tots els jocs de presidents i la paperera de la història i tot allò que va passar, que tots ho recordem, sí que quan va arribar el mandat del president Puigdemont també va dir unes paraules que també les vam provocar nosaltres, de fet, que va dir referèndum o referèndum, si ho recordem. O sigui, el referèndum el farem legal o el farem unilateral. Arran d'aquestes paraules ens agrupem i ja fem aquell embat i aquell joc que vam fer amb l'estat espanyol que no vam aconseguir trobar cap urna i vam aconseguir fer i preparar el referèndum. I no oblidem que això ho hem de posar molt en valor perquè vam ser la ciutadania. I entremig de tot això també passa que hi ha el d'això, hi ha el 20 de setembre. El 20 de setembre, amb els escorcolls, que nosaltres tornem a sortir massivament al carrer. Aquell dia vam posar un embat. Però al vespre, quan els dos líders de les dues entitats sobiranistes ens diuen que tornem cap a casa, vam tornar cap a casa. I amb això arribem a l'1 d'octubre. I l'1 d'octubre és la primera vegada que és on ho volia portar, que gràcies a la mobilització aconseguim ja un embat definitiu amb l'Estat. I poso molt més en valor l'1, que fins i tot el 3, que el 3 sí que ja els teníem absolutament acorralats, però el 3 d'octubre vam obeir altre cop el mandat de quan ens van dir que anessin cap a casa. En canvi, l'1 d'octubre vam desobeir a tothom. I aquí és on ho volia portar. Nosaltres, el poble, vam desobeir. Vam desobeir fins i tot el que ens deia l'Assemblea Nacional Catalana. Aquella vegada vam desobeir per primera i única vegada. Si us recordeu, 2 dies abans de fer el referèndum, el president de l'entitat, en aquells moments era el Jordi Sánchez, ens va recomanar a tots els associats que si venia la policia o la Guàrdia Civil als col·legis electorals, que no resistíssim a la policia, que aixequéssim les paperetes i deixéssim passar la policia i diguéssim que només volíem votar. I aquell dia vam decidir que allò no ho fèiem, perquè ens vam creure realment que el referèndum era vinculant i es tenia d'implementar. I ho vam defensar amb els nostres cossos. Aquella vegada vam desobeir. Amb això vull dir que quan desobeïm, realment llavors sí que els posem en un carreró que ja només queda una solució, que és negociar i tirar endavant com sigui, o que realment la repressió sigui brutal i ens envien fins i tot l'exèrcit, que són capaços, això ja ho sabem. Però que el que hem de fer és precisament no ser tan obedients, tan terriblement obedients com som quan algú que en principi ha de liderar el moviment independentista ens digui que els objectius ja estan acomplerts. Això es va repetir amb els marxes per la llibertat, això es va repetir amb el tsunami i sempre quan ens hem descavalcat, després ja ho veieu, milers de persones imputades, fins i tot pel nostre propi govern o pels nostres Mossos, o sigui que estem en un carreró que llavors ens costa molt de sortir-ne d'aquí. En canvi, si haguéssim resistit al carrer perquè la gent ja hi era, jo sé que moltíssims ciutadans, quan estaven mobilitzats, ja no sabíem quin dia tornaríem, no ens ho vam fixar. Jo recordo que el 20 de setembre, quan érem davant d'Economia, jo havia dit a la família que no sé si tornaré avui, demà passat, no sé quants dies durarà això. I com jo, moltíssimes persones. El que passa és que quan ens van dir anem cap a casa, que l'objectiu està complert, vam obeir. I aquí és on us ho volia dir. Jo crec que hem de tornar a il·lusionar la gent, tornar a mobilitzar. Per mobilitzar hem de marcar algun objectiu assumible. Si no hi ha objectius, la gent no sap on va. I el que intenten ara és a vegades adormir el moviment. Fixeu-vos que també ens diuen mai més posar una data.
clar que no volen posar una data. Per què? Perquè quan nosaltres teníem aquell objectiu, tots anàvem a una i saben que ens tornaríem a mobilitzar i ens tornaríem a mobilitzar massivament. Per això l'Assemblea ha de ser aquest pal de paller, altre cop, de liderar el moviment independentista i la mobilització ciutadana i marcar objectius assumibles. El dia 11 de setembre d'aquest any, que semblava contra tot pronòstic que aquesta diada ja no tindria l'èxit d'altres i, en canvi, la gent va desobeir els seus polítics. Perquè, desenganyem-nos, si no hi hagués hagut militàncies de base dels tres partits sobiranistes, l'èxit de la diada no hauria sigut el que va ser. I això què va permetre? Que es pogués tornar a parlar amb tots els partits sobiranistes d'aviam què feien. S'ha aconseguit molt. D'entrada, jo gairebé puc assegurar que arran de l'11 de setembre s'ha trencat un govern. I jo crec que és degut a aquest èxit de la diada. Si no, potser continuaven amb el mentrestant toca fer això, que sabem tots i totes que sempre hi ha aquest discurs. Per això mateix, posar objectius crec que ha de ser el full de ruta cap on hem d'anar. I un objectiu ja el vam posar des de la direcció de l'Assemblea, també, evidentment, que tot això ja venia també del mandat de l'Elisenda Palisue, que és quan diem tenim una oportunitat que és practicar els 50 punts que es van aprovar des de l'Assemblea, objectius que es poden acostar a la independència, i posar-los en pràctica per tornar a sortir massivament al carrer el segon semestre del 2023, que és el mandat europeu que tindrà Espanya, que tindrà el Pedro Sánchez. S'atrevirien, si nosaltres estem mobilitzats al carrer, tornant-nos a enviar la policia fent-hi llavors a Europa, sí, aquí dintre casa nostra, i amb l'objectiu clar de que no tiraríem enrere? Per això aquest és un objectiu assumible, segon semestre del 2023, que ja sabeu que això ho vam dir el mateix dia de la diada i després quan vam anar a parlar amb els partits polítics. Mentrestant, jo crec que és un encert també haver convocat aquesta conferència nacional per veure si entre tots aconseguim com a mínim un punt d'entesa entre la gent que vulgui anar cap a l'embat amb l'estat espanyol perquè no hi ha una altra sortida que aquesta. I jo crec que això és imprescindible escoltar-nos tots els protagonistes del moviment sobiranista, del moviment independentista. Quan dic tots, parlo d'assemblea, parlo d'Òmnium, parlo també dels partits polítics, però també parlo de CDRs, parlo de desobediència civil, parlo de gent molt implicada en el moviment independentista, però que realment tinguin ganes d'anar a totes, no? I totes aquestes coses les hem d'escoltar i veure ben bé cap on es té d'anar. Una de les coses que es van marcar en el full de ruta és precisament, i ho sabeu que s'està parlant amb aquestes xerrades que ens han de conduir aquesta conferència nacional, és la necessitat d'aquesta creació d'una llista cívica. I això és molt enriquidor, perquè n'hem de parlar tothom i saber realment ens convé fer una llista cívica o s'ha de fer una llista de país? La pregunta, jo sempre la llanço quan vaig a les xerrades. Si es fa una llista cívica, qui l'ha d'integrar? Com es triaran les persones? Jo sempre crec que ho han de triar la base, o sigui, les persones de carrer, entre tots, crear aquesta llista. I què s'aniria a fer al Parlament si no es té una presència massiva? Perquè desenganyem-nos que segurament no seria una llista amb 68 diputats. Ojalà sigués això. Com que no ho seria, què aniríem a fer? A seure a l'escó i anar seguint segons quines coses, aprovar-les segons quines coses no, desobeir massivament i no presentar-nos a la gent que tingués de representar el poble, no seure a l'escó i quedar-se drets com feia Xirinats. Què es faria amb el sou d'aquests diputats? Se'l queden al 100%, en donen una part per continuar treballant perquè aquesta llista continuï creixent. Jo crec que totes aquestes coses, només, si us fixeu, amb aquesta llista cívica o llista de país, ja s'han de debatre. Per això ens hem d'escoltar tots, perquè són molta gent i moltes opinions i hem de trobar aquest camí de confluència. I ha de ser obligatòriament. Paral·lelament, què ha de fer l'Assemblea? Continuar fent actes de mobilització.
I ara hi ha aquesta campanya que suposo que coneixeu, que és el Nosaltres acusem la justícia espanyola, que s'ha engegat també des d'Assemblea, que també és una bona campanya, que es va anant pel territori i estan recollint signatures i es va encetar amb aquella acampada a la plaça Catalunya, que va tornar a ser un èxit de mobilització, i això es va fer entre la Diada i l'1 d'octubre, o sigui que hi hem sortit 3 vegades massivament. Ara tindrem l'oportunitat de tornar a sortir el dia 6 per protestar contra la reforma aquesta del delicte de sedició, però no contra el delicte de sedició, que pot ser una bona notícia, la reforma de la sedició. El que no és una bona notícia és l'agreujament dels desordres públics agreujats, que diuen. Que en el cas, per exemple, si poso l'exemple de la meva protesta amb un nas de pallasso, l'altre dia l'advocat em va dir que amb la nova reforma, si tot va com ho estan estipulant, això es podria considerar un desafiament a l'autoritat i em podrien caure entre 3 i 6 anys de presó. O sigui, d'una cosa que és una acció no violenta, que és una de les protestes més blanques que es poden fer, et poden acabar portant a la presó. O sigui, que liquidarien totalment el dret de protesta que tenim tots els ciutadans. Per tant, hem de sortir. I aviam si aconseguim també que sigui un èxit el dia 6. Altre com mobilització, si fixeu. I després aquesta campanya que us he dit de Nosaltres acusem la justícia espanyola, la campanya que va començar amb l'acampada, continuaria amb les xerrades que anem fent per diferents assemblees territorials. L'altre dia, per exemple, em vaig fer una a Vic i demà en faré una a Canet, d'aquesta campanya, Canet de Mar, i recullen signatures perquè s'obri una comissió d'investigació al Parlament de Catalunya i es pugui escoltar les més de 4.500 persones represaliades, que ja són represaliades ja des dels jutjats de primera instància, perquè no oblidem que els jutjats de primera instància són els primers que han imputat sobiranistes i gent lluitadores pels drets nacionals catalans. Arran d'això, el dia que tinguem totes les signatures, jo crec que és un altre dia que hem de tornar a ser milers de ciutadans que anem al Parlament a lliurar aquestes signatures. Per què dic això? Perquè si només hi anem membres del secretariat, té una força, però en canvi, si ens presentem al Parlament milers i milers de persones fent molta pressió davant de les portes del Parlament perquè se'ns escolti, altre cop el que tenen de fer els diputats i diputades ho reben d'una altra manera. Per això la clau de volta de tot plegat, si us fixeu, jo la marco molt dintre la mobilització, que és el fort que ha tingut sempre l'Assemblea, paral·lelament marcant aquests objectius assumibles i anar fent aquestes campanyes que sobretot han de tenir també un ingredient. Il·lusionar altre cop a la gent. Il·lusionar per què? I us diré que a vegades sembla que estiguem descavalcats, però no n'hi ha cap independentista que hagi tirat marxa enrere. Però sí que venim d'un dol terrible per l'empresonament dels presos i els exiliats i també hem passat una epidèmia que ens ha deixat 2 anys, que és molt temps això, sense aquesta capacitat mobilitzadora. O sigui, hem de tornar a engrescar-nos i tornar-hi a ser. Però això jo crec que s'està remuntant i vosaltres, que esteu moltes vegades al carrer, ho podeu intuir més, que cada vegada hi ha més gent mobilitzada, que cada vegada a les xerrades ve més gent, etc. Per tant, és cap aquí on hem de portar-ho i tornar-nos a engrescar. I jo per acabar, i ara entraríem, si un cas en debat, i parlem entre tots i totes, el que us diria ara és que hem de continuar amb aquesta mobilització que ens ha fet molt presents a tot el món, que ha sigut massiva, de milers de ciutadans i sempre no violenta, que és fantàstica. Però al dir no violenta, ara hem de canviar també el paradigma. Hem de seguir amb aquesta força no violenta, però això no vol dir el que havíem fet fins ara de ni un paper a terra, sinó d'anar amb contundència, amb fermesa, amb convicció. I si ells són els primers en fer garrotades, nosaltres tenim dret a la legítima defensa. I la legítima defensa, per exemple, és no criminalitzar si algú, per defensar-se, té de tirar un contenidor a terra i cremar-lo per protegir-se. Per això és el que van fer els joves i alguns es van atrevir a criminalitzar-los. Això també n'hem d'aprendre de tot això. I això són objectes, no són persones. Per tant, no és violència ni te la poden aplicar. Jo ho veig molt clar per aquí. Per aquí, amb fermesa, convicció, anant a totes
i les campanyes que vosaltres decidiu. I ara, si voleu preguntar o voleu entrar en debat, anem-ne parlant, si voleu. Moltes gràcies. No sé si us he fotut una pallissa o què, però jo crec que era important també dius aquest punt de vista que per on em moc sempre. Gràcies. Doncs moltes gràcies, Jordi. Ja que obres el banc de les preguntes, doncs començaria a fer-te amb una. Parles de mobilització, parles de desobeir. Amb el desànim que corre i que també el multipliquem a base de dir que hi ha desànim, també s'ha de reconèixer, però estem en condicions de desobeir, et sembla? Sí que és cert que, com deies molt bé, la gent no ha canviat de bàndol. La gent ha fet un pas enrere, però no ha passat a l'altre costat. Però el punt de dir comencem a desobeir, comencem a fer alguna cosa en sèrio i amb més envergadura, no sé si ja ho podem fer. Què n'opines tu? Bé, d'alguna manera el que dius és cert, però jo sempre crec molt... No se sent. No se sent? Se sent ara? Jordi, em sents? Sí, se sent bé, se sent bé. Val. Doncs escolteu, el que va passar, aviam, sempre hi ha hagut com us ho diria jo, sempre hi ha d'haver alguna punta de llança que siguin els primers en sortir. I amb això em refereixo que no necessitem els 2 milions de persones. Els 2 milions de persones hi seran el dia que hi siguem de veritat. I no ho dubtem. I no ho dubtem que hi seran. Però també ara he vist en el xat alguns que diuen fan falta més fermesa, i estic d'acord. No recollint signatures farem res. Per això he dit, les signatures és l'excusa per crear una etapa de mobilització. El bo d'aquesta campanya és que siguem milers de persones després a l'hora de lliurar-les i pressionar molt els nostres polítics allà davant. O sigui, que sentin que hi som. No només anar-ho a lliurar, sinó mobilització ciutadana per demostrar que hi som. Amb això vol dir, Josep Maria, el que volia dir és que hem de generar il·lusió. I ens tocarà unes quantes persones, uns quants milers, anar engrescant tot això. I llavors es anirà replicant. I això no sé si us heu fixat, però, per exemple, la campanya a Plaça Catalunya, quan vam fer el Nosaltres Acusem, a primera hora hi havia poca gent, però després, a poc a poc, la gent es va anar animant. A mesura que les xarxes van anar dient, mira, avui a la xerrada me'l costa, ara ve el llac, ara ve no sé què. El diumenge a la tarda, nit, feia patxoc a la plaça Catalunya com es havia anat omplint de gent, cada vegada més. O sigui que l'efecte crida, això ens passa, això ens passa. I això és el que al voltant de l'octubre del 2017 va passar, que la il·lusió era tan ferma i ens veiem tan capaços d'anar totes i estàvem disposats tant a tot que es va tornar a generar aquesta il·lusió. Què passa ara? Que estem sols. Josep Maria, estem absolutament sols. I m'explico amb això que estem sols. Tenim una mica VilaWeb i tenim el Punt Avui. No ens queda res més. Res més. Fa una setmana, aquest dissabte passat no, l'anterior, feia 2 anys de quan es va posar el embat entre l'estat espanyol i el francès amb aquella acció del tsunami a la Jonquera. I els de la Catalunya Nord van decidir fer un acte de desobediència, que va ser aquella caminada entre el Pertús i la Jonquera. I ells van decidir fer-la sense demanar permís de mobilització ni res. A mi em van dir que el dia anterior, com que el meu nom com a vicepresident es veu que és el que surt amb els Mossos quan es demana permís per Meridiana Resisteix, per exemple, perquè Assemblea cobreix a la gent de Meridiana, suposo que ja ho sabeu, es veu que el meu nom surt amb totes les mobilitzacions, però jo hi ha un secretari que sempre respon perquè moltes vegades jo estic en altres llocs i no m'atrapo tot, i el secretari nacional que respon com si fos jo en aquell moment, no? Per la primera avantguarda. Doncs el van trucar i van dir que enviarien els Brimo allà dalt perquè aquella mobilització no estava demanada. Vam dir, bueno, doncs endavant.
nosaltres desobeïm i tirem endavant. I estàvem convençuts amb la gent del nord de Catalunya que quan entraríem pel Pertús ens farien passar per un costat de la carretera i molt controlats per policia i Mossos fins a arribar baix a la Jonquera. Doncs no va passar això. Ens van deixar tallar tranquil·líssimament i vam tallar els dos carrils, tant el de pujada com el de baixada. Amb la sorpresa que, a més, eren bastant amables. Ens anaven dient, i ara per on entrareu? I com que ho vam veure, aquella amabilitat, llavors inclús els hi canviàvem l'itinerari. Els diríem, ara entrarem pel carrer Major de la Jonquera quan arribem. I quan vam arribar a la Jonquera, en lloc d'anar per allà, vam continuar per la Nacional, continuant tallant-ho. Allò els va agafar una mica en fora de joc, però van continuar corrents cap al davant i a dir, bueno, ens havíeu dit per allà, però aneu per aquí, bueno, feu el que vulgueu, i ens van tornar a acompanyar. Allà ens vam donar compte que hi havia com unes ordres, segurament d'interior, d'intentar no molestar, perquè no doni la sensació de que no passi res. I sabeu quina és la prova de tot això? Que a les notícies del migdia, a TV3, a Catalunya Ràdio i RAC1, perquè em vaig entretenir a escoltar-ho, l'única notícia que va sortir a la Jonquera és que hi havia hagut retencions de trànsit. Us hi fixeu, eh? O sigui que ens han convertit en retencions de trànsit a la Jonquera. No hi havia ningú mobilitzat. Quanta gent hi ha mobilitzada dia a dia? Si contem Músics per la Llibertat, Meridianes, Enriqueta Gallinat, Places de la Vila, avis de Reus, avis de Balaguer, avis de Lleida. Són milers de ciutadans cada dia mobilitzats, però cada dia. Ningú parla. Per això no passa res. I això és el que volen fer d'intentar adormir el moviment independentista. I qui l'està intentant adormir? Fins i tot els nostres partits. I aquí hem de dir els nostres, tots. Jo crec que tots intenten el mateix. No sé ben bé per què. Un sí que queda claríssim, perquè al mentrestant és gestionar les engrunes i gestionar l'autonomia, però no crec que les seves bases opinin el mateix, perquè si no, no haguérem tingut èxit l'11 de setembre. Aquí és on vaig. Per això que, com que ho tenim tot en contra, ens toca tirar endavant. I la gent gran ens tocarà ser els primers. I ens tocarà ser els primers perquè els joves necessiten ara, s'han sentit defraudats, s'han sentit una mica abandonats i, a més, tenen tota la vida per davant. Per tant, necessiten de nosaltres. Necessiten que nosaltres fem el primer embat. I amb això, jo dic una paraula que m'agrada molt dir-la, que com que serem els primers, no ens decepcionem per ser la gent dels cabells grisos, sinó que siguem la gent de les joventuts acumulades. Tenim unes quantes joventuts acumulades, això ens generarà il·lusió i sortirem al carrer. Jo, per exemple, n'acumulo 3 de 20 anys. Suposo que n'hi ha algun aquí que n'acumula una mica més, però no passa absolutament res. I serem perquè, de veritat, la fermesa dels avis i àvies, quan he anat, per exemple, a Reus, em deien que ells volen anar en primera fila i ser els primers en ser-hi. O sigui, que imagineu-vos, sense por, sense complexes. Per això hem de tornar a generar aquesta il·lusió i, sobretot, que es visibilitzi, que no ens ha de fer por, que si anem a tallar alguna carretera, com vam anar a la Jonquera l'altre dia, i ens pensàvem que només amb una matinal ja reaccionarien, segurament si haguessin passat tot el dia hagueren reaccionat. Llavors s'haguera fet ressò. Llavors ens torna a haver-hi allò de però no estava acabat aquest moviment. M'enteneu? Una mica va per aquí. Gràcies. Molt bé, doncs gràcies. Carles, si vas endavant amb les teves preguntes. Molt bé, Jordi. Ara aniré passant les preguntes que els assistents a la reunió han anat escrivint amb el xat. La primera pregunta és de la Glòria Colet, que diu el següent. Bon dia, Jordi. Ara que ets dins del rovell de l'ou de la direcció de l'Assemblea, com veus el funcionament des de dins? Creus que algunes de les propostes que tenies clares que l'Assemblea podia portar endavant, potser més agosarades, quan eres un militant, les continues veient factibles o has canviat de parer? No he canviat gens de parer. El que sí passa és que l'Assemblea també té un funcionament massa estructurat a través d'un funcionament piramidal com moltes altres associacions i entitats. I jo crec que ara és hora de lideratges compartits. I aquí sí que és el meu camp de lluita
interna dintre de l'Assemblea. Que jo ho vaig dir el dia que fins i tot vaig renunciar jo mateix a la presidència, dient que era hora de generositat, de compartir lideratges i de ser-hi tots. I si us fixeu, per exemple, que estic molt ficat a la campanya de Nosaltres acusem a Justícia Espanyola, a la roda de premsa i a les rodes de premsa intento que surtin ja altes secretaris nacionals i no a presidència o vicepresidència, perquè això ens ajuda, primer, a visibilitzar molt el secretariat i la fermesa de qualsevol persona de base de l'Assemblea, que podeu ser qualsevol persona de vosaltres, i al mateix temps també la part contrària veu que hi ha moltíssima gent activada, perquè si no, quan hi ha massa referents, masses persones concretes, saben a per qui tenen d'anar per intentar-ho descavalcar, i amb això també és una maniobra de despiste. Per tant, crec molt que és hora de lideratges compartits. Molt bé. En Jaume ens pregunta, el full de ruta de l'Assemblea, entre d'altres coses, preveu incrementar les accions de denúncia i de mobilització envers els incompliments dels partits i de les nostres institucions. Penses que caldria no focalitzar els objectes preferentment amb la llista cívica i definir accions per tal de denunciar aquests incompliments? Em sento més a prop d'aquesta proposta perquè em sento molt més activista, per tant, estaria molt més d'acord en aquesta acció, però també penso que és molt bo escoltar-nos tots i totes i per això sí que veig la necessitat d'una confluència, perquè aquests anys entre la pandèmia i la desmobilització també ha desorientat a molta gent de quin és el paper d'assemblea i crec que hem de tornar a recuperar el lideratge històric que ha tingut assemblea. Per tant, com a mínim hem d'escoltar les persones, com a mínim ho hem de fer. Per això anirà bé aquesta conferència. Molt bé. En Carles pregunta, t'ha sorprès el gir d'Esquerra? A què es deu? Aquí em mullaré molt, jo crec que no és només el gir d'Esquerra, el que passa que és el més evident de tots. El que està clar és que els líders polítics, quan, malauradament, sobre les seves carns han patit repressió, persecució, presó, el que no poden fer és continuar estant al davant del lideratge dels partits i no sols al front dels partits, sinó fins i tot encapçalar llistes i voler tornar a remenar les sirenes. Aquesta gent estan molt enganxats i segurament molt pressionats per l'estat espanyol i segurament reben un xantatge terrible i ens ho volen fer pagar tots. Per tant, el que hauríem de fer és gairebé, i això ho han de fer les militàncies dels partits, gairebé apartar aquests líders d'aquell moment del moviment i posar-ne d'altres. Aquesta gent han fet un servei fantàstic i si és necessari se'ls paga una pensió vitalícia. No els vull pas menystenir. El que no poden fer és potinejar el moviment i ara l'estan potinejant. Tu creus que va haver-hi, com a complement de la pregunta, un pacte entre Esquerra i l'estat espanyol per tenir indults? Crec que és anterior i tot el pacte, per coses que s'han anat sabent i això sap molt greu. Això sí que sap molt greu. I aquí entraré encara més, em tornaré a mullar encara una mica més. Crec que hem de deixar de banda, i aquí ho lligo amb dels lideratges compartits, les famoses capelletes catalanes. Les capelletes catalanes ens fan molt de mal. Aviam qui la té més grossa, i això és molt fort. Aquell conflicte de lideratges que hi van haver. Aquí, quan hi ha un president, hi ha un president, i hem d'anar tots al costat d'ell. No voler, aviam qui pot més, i jo ara espero que aquell no tiri endavant perquè llavors passo a ser jo i totes aquestes coses. Això n'estem pagant les conseqüències tota la població, tota la gent. Per tant, no toca fer això, sinó anar tots a una. Assemblea també, n'hem d'aprendre. Assemblea, a vegades també ens queixem de ostres, aquesta gent del Consell de la República que sembla que ens ocupen espais. Ostres, no fotem. Assemblea és l'eina mobilitzadora per excel·lència i el Consell de la República és la institució republicana per excel·lència. Si ens ho creiem, creiem-nos. I si no, diguem d'una vegada que no existeix res ni una cosa ni l'altra. Però Assemblea neix per mobilitzar la ciutadania perquè es vagi a totes cap a la independència i el dia que s'aconsegueixi la independència aquesta entitat desapareix. I aquest és l'objectiu de l'entitat. Per sota aquests estatuts
tan quadrats, no? de que no es pot repetir mandat, perquè ens pensàvem que en pocs anys ho aconseguiríem. En canvi, no, ara la preocupació pot ser home, nosaltres vam començar tot això que passa ara del consum estratègic i ara ho volen fer els del Consell. Home, doncs jo ho veig molt lògic. Què voleu que us digui? Perquè si l'Assemblea ha de rebre unes multes de 10, utilitzem la intel·ligència i que ho munti el Consell. I si som intel·ligents, la mateixa gent que ha treballat des d'Assemblea pel consum només ha canviat el nom, però que siguin les mateixes persones i que ens ajudem uns als altres. És que, què passa? Que no ens han de caure els anells per això. Al contrari, això és intel·ligència. Bé, jo ho tinc claríssim. Ens hem d'anar un al costat de l'altre. Molt bé. Ara una pregunta sobre organització interna de l'Assemblea. La fa l'Ernest i pregunta: es podria saber els motius per què es van separar de l'Assemblea en Sallarès i en Pugès? Suposo que la pregunta es refereix a això que s'ha creat el moviment per la independència, que també estan volent fer una conferència. És per aquí la pregunta? Seria, suposo que sí, no? M'imagino. Perquè el Pere Pugès sempre ha treballat al costat d'Assemblea. No t'ho sabria dir. No et sabria respondre en aquesta pregunta. Jo l'última conversa, i us seré molt franc, si una cosa tinc clara és que dic les coses clares i això em coneixeu tothom. L'última conversa que vaig tenir amb Pere Pugès és que teníem d'anar tots a una. Això em va tranquil·litzar. I em va dir, el que passa que nosaltres vam començar a passar-lo de la conferència i vosaltres de cop veu començar a treballar també aquesta conferència. Com és possible? Sembla que sigui una reacció. I aquí dona aquella sensació del que es deia abans de les capelletes. El que hauríem de fer ara és assentar-nos i parlar-ne. I coi, són gent que són molt potents i crec que és fàcil de reconduir, per mi. Altra pregunta. Estem aquí mirant. Vista l'actuació dels partits polítics independentistes i d'Òmnium, s'ha quedat sola l'Assemblea? No, de cap manera, perquè hi ha molt moviment independentista que està molt pendent de què farà Assemblea. I la prova la tenim en què el dia 6 hi ha entitats que s'hi estan afegint, com per exemple la Intersindical, que crec que és importantíssim. És importantíssim que els sindicats comencin a mobilitzar-se. Òmnium, sí que és veritat que des de ja la darrera diada i sobretot l'1 d'octubre vam veure que el discurs sembla que s'allunyi una mica, però jo crec que hem de tornar a trobar punts de confluència, perquè quan parles amb la presidència d'Òmnium, amb el Xavier Antic, dona la sensació que també està molt decidit a anar a totes. Jo crec que torna a haver-hi allò d'aviam qui sembla que ho ha de liderar. I aquí sí que crec que el lideratge de les mobilitzacions és d'Assemblea, com per exemple, Òmnium hauria d'encapçalar d'una vegada per totes l'embat de la llengua i anar nosaltres al costat d'ells, que per això aquesta entitat ha tingut sempre molta potència en cultura, llengua, tot això hauríem de tenir-ho molt en compte, però sempre pensa costats uns als altres. És que és necessari sentar-nos i parlar. Molt necessari, molt necessari. Molt bé. La Glòria Colet pregunta sobre una cosa que has comentat i diu: has dit coses molt certes. La mobilització va ser possible per tot el que vam aconseguir el 2017. El més interessant, has parlat de desobediència. L'Assemblea està disposada a portar lluites que calguin desobeir i no fer-se enrere com va passar l'1 d'octubre que es feien tornar a casa? Molt bona aquesta pregunta i et respondré una cosa que vaig dir en una xerrada, perquè quan faig xerrades dic que jo estic disposat a tot i fins i tot a desobeir, al 100%. I quan em van fer una pregunta em van dir, però escolta, si Assemblea digués que tothom cap a casa i tu que ara tens el d'això, tu posaries a l'escenari a dir-ho? I vaig dir, no, jo no posaré a l'escenari a dir-ho, però també vaig afegir, i us ho dic també vosaltres, si em veieu mai que poso un escenari per una desmobilització, desobeieu-me a mi, si us plau. Vol dir que m'he begut l'enteniment.
alguna ha passat aquí o m'han pressionat d'alguna manera que ho he hagut de fer. I això jo ho estic fent córrer per tot arreu. Per tant, mobilització i constància, o sigui, prolongació de la mobilització. No n'hi ha una altra. Molt bé. En Carles pregunta, si fracassa la llista cívica, no serà un fracàs de l'Assemblea i el seu punt final? No és millor evitar el joc de la política parlamentària? Per això hem de debatre. Jo estic d'acord amb aquesta opinió. Ho veieu? Ja seríem dos que aniríem per aquí. Per tant, jo també ho veig així. Però la riquesa del moviment és escoltar-nos tots. I algú també et pot argumentar que la pressió de la llista cívica pot ser molt potent. La meva opinió personal és que si mai hagués d'haver una llista, que sigués més similar a una llista de país, autèntica de país, de moviment sobiranista a l'estil de l'Scottish Party, que es va aconseguir fer tot el moviment independentista de tots a una. Però és la meva opinió. Estem en un moment que, degut a que els partits sobiranistes no estan disposats a desobeir, potser és hora d'intentar fer alguna cosa. Com a mínim escoltar-nos, per això ho dic. Però estic d'acord amb aquesta opinió, absolutament d'acord. I de la llista cívica ja hi ha noms? Ja hi ha noms que estiguin corrent i de gent de vàlua, de prestigi, que estigui disposada a participar? O encara és un foli en blanc? Repeteixo que no us enganyaria i no ho faré. Jo no tinc constància que ja hi haguin noms, però em sembla que tots hem sentit ja rumors de que ja s'han entrevistat amb gent i se'ls hi ha ofert. Jo no en tinc cap constància, i us ho asseguro. Almenys jo personalment no en sé absolutament res i això sí que ho puc dir obertament. També pot ser aquests rumors que a vegades passen sense fonaments. És que crec que si ha de fer-se aquesta llista ha de ser la ciutadania que ho decideixi. Qui som? Aviam, aquí també ara hi afegiria una cosa important. Hem de ser fidels a que ens ha votat persones i que, per tant, us representem a totes les persones que ens heu fet confiança. I si no escoltem a les persones que ens han fet confiança, si quan estàs en el càrrec et penses que ets alguna cosa, un càrrec no és res, absolutament res. Un càrrec és una persona que està obeint el mandat de les persones que li han ofert aquell càrrec per representar-los amb tots. Per mi això és claríssim, per això insisteixo tant en escoltar tant a la gent, i més ara en aquests moments. Perquè, és que jo em sento totalment fidel al mandat que se'm va donar. Molta gent em va donar confiança, fins i tot guanyant les eleccions. Això vol dir que la gent demana activisme. Per això estic apretant tant. Però quan sembla que molta gent parla també de tota aquesta creació i apropar-nos cada vegada més, que a mi em dona la sensació que tot això ens porta cap a la creació d'un partit polític, doncs necessito ara escoltar la gent que t'ha fet confiança. Perquè pots estar enganyat, o sigui que és bo també escoltar-nos. Molt bé. Antoni pregunta o comenta: amb els polítics actuals no arribarem enlloc. Per ser independents, primer tenim que saber quants morts estem disposats a assumir i, segon, quants dies estem també disposats a paralitzar el país. Quan es tingui de fer l'embat, no ens hem de fixar ni en dies ni en si hi haurà sang o no n'hi haurà. Aquella vegada, el 27 d'octubre, algú va dir, no sé, ho va dir el president Puigdemont, que ho ha reconegut obertament, que ell no volia tenir sobre la seva consciència perquè tenia informació que entraria l'exèrcit a Mata de Goya. La gent que ara hi serem, com que tenim aquesta informació i estem molt més fermament convençuts, ara no poden decidir per nosaltres. Per tant, disposats fins a les darreres conseqüències. La Montserrat pregunta: va ser el més votat a les eleccions del secretariat, però no va ser president. No creus que s'han de canviar els estatuts de l'Assemblea? Mireu, amb això potser s'haurien de canviar. No vull entrar en una polèmica sobre tot això perquè, a més,
Jo mateix vaig ser el que vaig pactar que ens repartíssim la presidència. El que passa que després no se'n va escoltar del tot. També us seré franc amb tot això. Però crec molt en lideratges compartits i, per tant, quin és el meu punt fort? El meu punt fort jo crec que és la mobilització, estar al costat de les persones i engrescar molt a la gent. Jo no em veig en una conferència a la ONU sobre el moviment independentista. M'explico? I veig altres capacitats. Per això reitero els lideratges compartits, que m'agradaria que molta gent entengués quan parlo d'això què vull dir. Persones vàlides que liderin tot el moviment independentista, transversal, que és el que ha de ser l'assemblea, unificadora de tot el moviment, o sigui, que unifiqui que tothom se senti atret perquè l'eina de l'assemblea és la mobilització i que amb això anem a totes. Per mi és això. La Glòria pregunta, fan falta accions més rotundes, no només enviar firmes i reunions a despatx per veure què farem, més fets. No hi puc estar més d'acord, o sigui que té tota la raó, però per animar la gent hem de començar a fer alguna acció que comenci a il·lusionar. Per això he dit que la conclusió de la campanya ha de ser milers de ciutadans que volem convocar que tornem a sortir. Per què? Per tornar-nos a acostumar a ser-hi. L'Ade Marcos diu, dissabte també t'acollirem a l'Ella amb la campanya. Nosaltres acusem, o sigui que sàpigues que està d'assistent a la conferència d'avui. Una altra pregunta. Són recuperables els votants d'Esquerra per fer la independència? Sí, perquè em baso en l'èxit de l'11 de setembre. Si no hi haguessin hagut les bases i votants d'Esquerra, no hauríem tingut l'èxit que vam tenir. O sigui, van desobeir els seus líders. Està claríssim. Està claríssim que sí. Queden dues preguntes. L'ajornament de la conferència d'entitats de l'Assemblea pot interpretar-se que és per intensificar la confluència amb el moviment per la independència? Sí. Es podria interpretar que també pot anar per aquí, però també degut al calendari intens que tenim aquests dies. Les dues coses, sí, ho reconec. I l'última pregunta, també la fa la Glòria, diu, ja que parlem clar, tens clar que a l'Assemblea hi ha dos francs de pensament, un més conservador i un altre més combatiu? Quin dels dos porta més la batuta? En fi, les dites cavalletes. Sí, també teniu raó i es veu molt perquè ho veieu a les bases d'assemblea, està claríssim. I jo insisteixo, a mi no hi haurà mai confrontació entre persones sobiranistes, mai. Soc una persona de consens i el que intentaré sempre és consensuar-ho. Ara, això sempre, mobilització, ho tinc clar. Per tant, aquesta fermesa i aquesta convicció. Em mullaré encara una mica més. Si l'assemblea veiés, i us ho dic molt honestament, el que us diré ara, si jo com a persona veig que l'assemblea se'n va i té cap una deriva excessiva cap a convertir-se en una plataforma o un partit polític, jo segurament no estaré còmode i, per tant, no considero ja que sigui una eina mobilitzadora i senzillament marxaria sense escarapalls, dient jo em pensava que aquesta era una eina mobilitzadora, no ho és, trobaré altres llocs per situar-me dintre de l'activisme polític. Però jo crec que l'assemblea és el sinònim autèntic de liderar l'activisme polític. Molt bé, doncs aquí s'acaben les preguntes. Sí, doncs moltes gràcies. No s'acaben. Si em deixes, jo n'afegiria una. La llista cívica pot fer por als partits i possiblement aquest és un dels seus objectius. De veritat els fa por? Sí, penso que sí. Penso que sí per alguna reunió que hem fet. Jo crec que sí. Jo crec que sí, que els fa por. Els fa por per perdre quota de poder, no perquè tingui molta
capacitat d'influir després perquè com a molt es considera que traurien 4 o 5 escons. O sigui que també es menysté molt, tot això. I es nota que es menysté des dels partits sobiranistes. Sí, d'aquí venia la pregunta, sí. Sí. Però por ho tenen, Por ho tenen perquè es veuen alarmats. I sobretot 2 dels 3 partits, les candidatures d'Unitat Popular i Junts. Sí. Perfecte. Doncs bé, acostumem a durar una hora els debats i efectivament ara fa l'hora. A tu agraïm molt, també agraïm molt la presència de la gent i no sé, per tancar jo diria que tu, Jordi, encara no ets una persona gran, però sí que ets una gran persona. Moltes gràcies. Una abraçada, doncs, i una abraçada a tots. Moltes gràcies. Gràcies, igualment. Moltes gràcies per aquesta paraula final, una gran persona. Que maco que ha quedat això. Moltíssimes gràcies, força i visca Catalunya i visca els Països Catalans. Gràcies. Això mateix. Adéu-siau. Adéu-siau a tots. Bona nit. Bona nit. Adéu.